Hola, bon vespre a tothom. Dimarts, sí, avui, primer dimarts d'agost, hem vingut aquí per donar escalfs a la molt honorable presidenta Carme Forcadell. Ella sap que hi som. Carme, volem estar al teu costat en tot el nostre afecte. Et volem lliure, et volem a casa. Hem vingut i vindrem tants dimarts com faci falta. No podem permetre que hi hagi persones encausades, empresonades i exiliades per defensar de manera pacífica i democràtica les seves idees i la voluntat del poble. Són persones honrades, íntegres, i no és just que per l'odi i la rancúnia d'uns polítics i jutges espanyols estiguin patint. Lluitarem amb la rialla als llavis, encara que moltes vegades amb el plor al cor, amb constància i sense defallir mai. Va ser el 7 de novembre, avui fa 9 mesos, que uns avis i àvies van formar el grup Avis i Àvies de Reus per la llibertat dels presos polítics i exiliats. Aquell grup es va fer gran i la taca d'oli es va escampar per altres pobles de Catalunya. Hi ha qui pregunta, per què ho feu? Jo crec que per justícia, exigint la llibertat de tots els encausats, i també ho fem per dignitat. Per dignitat no podem permetre que ens maltractin. Per dignitat no ens deixarem trepitjar. Per dignitat sortirem al carrer, ens manifestarem, cridarem, cantarem, lluitarem, perquè volem poder mirar la cara als nostres fills i nets, perquè volem deixar un país millor, un país lliure on es respecti la nostra llengua catalana, on els mestres puguin ensenyar sense coaccions, on la cultura es manifesti lliurement, on tothom, de forma respectuosa, pugui expressar les seves idees. I sabeu com ho aconseguirem? Només d'una manera, amb una república catalana. Sols són poca cosa, però tots junts tenim molta força i ho aconseguirem. Visca Catalunya lliure, visca la república! Bona tarda. Us parlo en nom del grup d'avis, bé, hi ha algú que no agrada que ens diguem avis, però en fi, som el col·lectiu Portal de Sant Antoni de Vilaseca i som un grup petit, aquí evidentment els avis de Reus, els avis de Tarragona, Simon Roig, Riudoms, som un col·lectiu molt més gran, nosaltres som un col·lectiu petit, però intentem també ser presents i fer-nos notar al poble. Nosaltres vam engegar el mes de maig, ens van apadrinar, per dir-ho així, la gent de Tarragona i la gent de Reus, i ens reunim justament aquí al portal de Sant Antoni, fem una passejada fins al mercat, el dijous, el dia que hi ha mercat, i bàsicament el que volem és donar testimoni que estem allí per això que ha dit abans la senyora Gastà de Reus, per aquesta injustícia, per aquesta ignomínia que s'està fent amb els nostres polítics, que simplement el que han fet és el que havien de fer, que ha estat representar-nos i fer-ho, evidentment, en totes les conseqüències. I bé, doncs aquesta manifestació del desacord i del desagrat és el que pensem que a poc a poc ha d'anar calant en la societat i el que pensem que a poc ha de fer que la injustícia es reverteixi i que tothom pugui tirar endavant els seus ideals sense por d'estar reprimit o d'haver-se d'exiliar, d'haver d'estar a la presó. Nosaltres no fem grans accions, ja us he dit, fem aquesta passejada, hem organitzat juntament amb el CDR de Vilaseca un sopar groc, vam ser 140 persones, direu són poques, però a Vilaseca això és molta gent, això és molta gent. I per altra banda, també... Gràcies. Bé, per altra banda, com suposo que la majoria o la totalitat dels que esteu aquí participem de totes les coses que es fan des d'Òmnium, des de l'Assemblea, des de tots els diversos col·lectius, perquè difícilment
ningú del que estigui aquí participi únicament d'un col·lectiu. Probablement tots estem posats en diverses coses i d'una manera o altra tots contribuïm a tirar endavant tot aquest ambient i tota aquesta moguda que ens ha de portar a l'alliberament dels nostres presos. Visca Catalunya!